Abans de començar el partit, hi ha hagut doble homenatge al lesionat Athos i a Joao, que avui tornava a ser un moix però amb camiseta blaugrana. Després, poc han durat a somriures. Al minut 1, Ferrau ha aprofitat aquesta passada llarga del porter per marcar el gol blaugrana. Un poal d'aigua freda per a un Palau que avui estava ple a vessar. Durant tota la primera part, Carlos Barrón ha hagut de lluir-se per evitar que els catalans augmentassin la diferència. I l'àrbitre li ha posat les coses més complicades en xiular aquest penal inexistent. Però Barrón avui estava pletòric i també ha aturat el penal. La segona part ha començat amb més ocasions per a l'equip de Juanito, però Juanjo no en deixava passar ni una. I Barrón ha seguit amb el seu espectacle d'aturades. El públic s'anava escalfant, i més quan ho ha demanat el tècnic. Ellos nos empujan a llegar a donde llegamos y siempre nos hacen correr un poquito más. Al minut 37 el Barça queda amb un jugador manco per l'expulsió de Tolrà. I abans de xutar el penal, l'àrbitre expulsa Paradinsky per protestar. Quatre jugadors per equip i un penal per al Palma. Juanjo atura el xut d'Eloi Rojas, però Chicho sí que l'aconsegueix superar. Però no han pogut guanyar. Final del partit i empat a un. Como es un equipo competitivo, que somos un equipo que siempre damos la cara, que hemos jugado de tú a tú con los grandes. Los dos equipos han estado al 100% y yo creo que lo más lógico es un punto para cada uno. El Palma queda sisè de la classificació. Dimarts juguen contra el cinquè, el Jaén.